L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El tretzer precedent el trobem a la crisi de la restauració de la Generalitat. Corria l'any 1931 i s'havien celebrat les primeres eleccions espanyoles després de la dictadura de Primo de Rivera. Aquelles eleccions eren municipals, però tenien un component plebiscitari molt important. La victòria dels partits republicans va provocar la caiguda de la monarquia i l'exili del rei Alfons XIII. A Catalunya va guanyar àmpliament l'Esquerra Republicana, una formació política de nova creació liderada per Francesc Macià, fundador del partit independentista Estat Català. Quan es van conèixer els resultats, Macià va restaurar la Generalitat, liquidada pel primer Borbó hispànic el 1714 por justo derecho de conquista, i va proclamar la República Catalana dins la Federació de Pobles Ibèrics. No era una proclama d'independència, però sí que obria el camí a l'autodeterminació dels pobles ibèrics i desmuntava totalment la ideologia uniformista exclusivament castellana del poder espanyol, pel capbaix des del 1714. El govern provisional de la República Espanyola va reaccionar amb cautela. Espantat per l'abast d'aquella proclama, va demanar a Macià retirar-la a canvi de concedir un ampli autogovern a Catalunya. El govern de la República Espanyola no va complir mai la seva promesa. Macià va retirar la proclama, però l'Estatut d'Autonomia que va presentar el govern provisional de Catalunya va ser rebut a Espanya amb una gran hostilitat. Els partits espanyols de dretes, d'esquerres, republicans i monàrquics van desplegar una intensa campanya anticatalana que culminaria amb una gran manifestació antiestatut a Madrid. I les Corts espanyoles el retallarien per totes bandes, fins a quedar un text que no tenia res a veure amb l'Estatut que havia aprovat el poble de Catalunya amb un 99% dels vots. Aquella maniobra trencaria el pacte Catalunya-Espanya i provocaria una monumental crisi política que culminaria al 1933, amb l'estrepitosa derrota electoral de les esquerres espanyoles i la victòria dels partits espanyols involucionistes, pseudofeixistes i antirepublicans.